Bé, l'escriptura de la poesia suposo que és una manifestació, com tantes d'altres, de la insatisfacció, de l'esperit artístic, buscar alguna mena de creació, una creació que ens acosti a coses que en la vida real segurament no podem fer o simplement no existeixen, i a través, en aquest cas de l'escriptura, som capaços de construir un món que és un món fet amb paraules, on les paraules tenen uns ressons nous, tenen unes altres virtualitats, i en realitat això és una projecció del nostre enteniment, de les nostres emocions, del futur, una reconstrucció del passat també moltes vegades, i és una lluita contra el temps, una cosa que quedarà i que perdurarà més enllà de nosaltres, una lluita segurament del tot inútil, però que d'alguna manera ens conforta. Bé, jo segurament en la meva escriptura tinc moltes influències molt diverses. Les que recordo de manera més clara són aquelles de quan era les lectures del moment en què era jove i no sabia molt bé el que volia fer, i aleshores vaig trobar alguns models, més aviat models que no mestres, que em van fer pensar que allò jo també ho podia fer, era el tipus de cosa que jo podia fer. I en aquest sentit, per exemple, recordo el Miquel Bausà, el seu primer llibre, Una vella història, que és un llibre que em va impactar molt i em va decidir a escriure poesia, perquè em va semblar que allò era el mateix que jo m'agradaria dir. Però després, al llarg dels anys, naturalment, un llegeix moltes coses i totes aquestes fan un pòsit i van influint de maneres diverses. Jo crec que la poesia catalana contemporània, moderna, amb el Vinyoli, el Ferreter, Riba, etc., ha estat molt important, i la poesia anglesa dels anys 30 o 40 també ho ha estat, i una part de la poesia castellana, sobretot de la generació del 27, Cernuda, etc., també. Bé, la traducció per mi ha estat moltes coses. Ha estat, d'una banda, una dedicació professional, en alguns moments molt intensa, en altres moments doncs, més lleu, però en el moment de traduir poesia i en el moment de traduir prosa també, però la poesia d'una manera molt especial, molt singular, ha estat una lectura molt minuciosa. En la traducció fas una mica d'anatomia del text, has d'entrar dins el text, l'has de fer a trossos, has de veure com funciona, has de veure quines coses pots substituir si no tens els mateixos recursos en la teva llengua, quines coses són essencials i no les pots tocar perquè em mataries el poema original. Per tant, és una lliçó, és sempre un aprenentatge. I és una pràctica boníssima i aconsellable a tothom, tant a la gent que s'hi dediquen com als que no s'hi dediquen, com als lectors, potser en general, posar-se davant d'un text i intentar traduir-lo, encara que sigui del català al castellà, del castellà al català, qualsevol llengua, perquè és una manera d'entrar molt endins i de comprendre allò que el text diu. Si aquesta prova, que és una prova del nou, el poema no la passa, de vegades vol dir que el poema no és tan bo com ens pensem, que no és un problema del traductor, sinó un poema de l'original.